La venda de joguines per la campanya de Nadal va arrencar amb força a la ciutat de Manresa, però s'ha anat frenant a mesura que arriben les dates assenyalades. El motiu principal és que enguany el client ha tingut molta més previsió que en anys anteriors, pel temor a que les joguines no arribessin a botiga física davant la incertesa que genera la pandèmia. I és que moltes de les joguines que arriben ho fan de països com la Xina. En aquest sentit, els botiguers creuen que els mitjans de comunicació han pogut influir a l'hora d'accelerar la venda de joguines. Veiem, a diferència d'anys anteriors, que aquest any doncs, tota la campanya s'ha avançat molt més, i el que sí que abans potser eren els mesos de més feina, sobretot el desembre, aquest any ha començat molt abans, i llavors suposo que va ser per les notícies aquestes que deien que faltaven productes, que els distribuïdors no portaven totes les joguines, i llavors la gent s'ha avançat molt més a les compres nadalenques. Algunes de les joguines més venudes d'enguany són figures del Harry Potter, Pokémons o dinosaures, especialment. Totes elles van ser adquirides pels clients molt abans que anys anteriors. La campanya de Nadal és diferent i tampoc no les podem comparar perquè totes funcionen i totes són especials, però en aquest cas sí que veiem que, com he dit abans, s'ha avançat molt més la campanya i sí que és cert que potser ha incrementat una mica més la venda online, però per tota la resta tot de moment funciona molt bé. La tendència general, doncs, és l'increment de la venda online en detriment de botiga física. Tot i això, no hi ha hagut massa variació del volum de vendes d'aquest 2021 respecte d'altres anys.